así 3 cosetes de Alejo, que esta no es tan capaz, que esto es lo más caro que tenemos de Alejo. Más caro. Buenas, què tal, com esteu? I per què creus que una persona com tu t'haurien de donar una cosa d'Alejop? Pues perquè tinc que estudiar. I això significa que un organitzador d'Alejop li pot vindre molt bé! Sí o no? Moltes gràcies. A veure, anem a seguir per ahí. A veure, què? M'han dit un llec cabró, però tu te creus? Vinga, sí, dedique 5 mesos de la meva vida a organitzar la copeta amb tota esta gent. Me gire, perquè no li he donat una cosa. Ye cabró, el jefe del bar de Mundo Mar, a veure. O sea, per què m'has dit ye cabró? O sea, passarem nosaltres, els teus amics de tota la vida, tal. Una llibreteta d'esta d'Alejo que mos agrada. Però per a què aprofitaries tu? Per poder utilitzar el boli. Que ja tenies un boli d'Alejo i m'ha dit ye cabró. Però per meu col·lega. Per el teu col·lega, pues mira, una pa tu i altra pa Andreu. ¡Vamos! ¡Vámonos, que se nota la amistad!